Pare, per què l'aigua de la mar és salada? Ai, fill, l'aigua de la mar és salada per culpa d'en Joan i el seu molinet màgic. Joan, un pobre pescador de sardina, passa gana quan la mar s'enrabia. Joan, el pobre Joan. Pops i calamars fugen esperitats. Joan, el pobre Joan. I quina desgràcia quan ve una tempesta, capgira la barca i s'acaba la festa. Joan, pobrico, s'enfonsa amb la barca, baixa i baixa dins la fosca de l'aigua. Joan, el pobre Joan. Un tauró que té les dents esmolades veu com passa però no li fa peça, no té gens de tall. Les sirenes que es pentinen les trenes passen ànsia pel minyó que s'ofega, pel pobret d'en Joan. Ai, pobre pescador, pobre petit minyó. Joan, el pobre Joan. I les sirenes, boniques, ajuden el vailet. El treuen de sota l'aigua i li regalen un molinet. Un molinet encantat, ple de màgia i de tresors, una joguina preciosa que fa el que tu vols. Pots demanar el que sigui, menjar, beure, plata i or. Només cal que li diguis au, molinet, molt. Ai, Joan, ara la sort et somriu, tens un molinet que fa el que li dius. Joan, el bo d'en Joan. I li demana sal per amanir el suquet de peix. I sí, el molinet raja sal. I sal. I vinga sal. I més sal. I més sal encara. En Joan no sap com aturar-lo. Fa tanta sal que a la platja no s'hi cap. En Joan, desesperat, torna el molinet al mar. Però aquest, sala que sala, no para de fer sal. I esclar, la sal s'escampa com el gram per tota la costa catalana. Del nord arriba a Vinaròs i tira més avall encara. No para a terres africanes, que va fins a aigües més llunyanes. Travessa l'estret que fa el penyal per veure mars americanes, nedant per tots els oceans. Coneix les cales australianes, la Xina, l'Índia i el Japó, i els contorns d'Aràbia.
aviar i com que no en fa prou, rodola com un ou. Veu que el món es mou, comença el ball de nou. I tan avoltat el molinet que ara com ara ningú no sap on para. Sigui on sigui, però el que és segur és que encara fa sal i sal i sal. I és per això que l'aigua de la mar és salada. Qui no s'ho vulgui creure que ho vagi a veure, però això és tan veritat com que aquest conte s'ha acabat. Si mai us trobeu el molinet, si mai arriba a les vostres mans, dieu-li sobretot: molinet, para de moldre.